Quan va arribar ací, se'l va informar del funcionament de les institucions. Repetidament s'ha saltat la legalitat vigent. Deu haver-hi un error, senyories. Serà expulsat del centre. I no podríem fer els ulls grossos i arreglar-ho d'una altra manera? Tornarà quan aconseguisca que algú se sacrifique per vostè. Ara que tornant, no podríem, no sé... Si penses que has tornat de la tomba per a clavar-nos en més embolics, estàs molt equivocat. Mira, que capullo. Problemes amb els vius. Soc Beatriz, jo puc ajudar. Soc psicòloga de fantasmes. Me'n vaig a viure amb ell. No, això no em pot passar a mi. Que vas directe a convertir-te en un altre fantasma amb depressió? Pilar es sacrificarà per mi i deixarà César. Aconseguir un sacrifici és molt més complicat del que pareix. Isaac, tot tu eres un error. Què serà de mi a partir d'ara? La meva família només necessita adaptar-se a la nova situació. Maleït bocamoll! Els bessons m'adoren. Si has vingut a arreglar diferències, podies haver-te quedat on estaves. M'ha expulsat. Tornar a reconquistar la meva família. Hem de fer alguna cosa amb esto. Ja no tinc al·lucinacions. Continuen tota la merda dels teus amants al cap. Abans que acabi el dia, tornes tardar. Només hi ha una cosa que et puga salvar. Enganyar. Els fantasmes són molt bons enganyant. Que hija de puta! Pots sentir? Les boles són sagrades! Us he assustat? No. Els vius és paper perdut. Quina merda de fantasma.